curs 14-15 es van començar doncs, a implantar o a nivell de prova pilot el primer contacte i si llavors els pares o a nivell escolar. No vam fer distinció entre concertada i pública, i que aquí sí que l'aposta des d'un inici, que és, i em remeto a l'inici perquè sabem d'on... El fet que puguin practicar les tres disciplines per igual, jo penso que per ells és bo. Jo, precisament, les no és el meu esport favorit, però ara parlàvem amb la Cristina, hi ha alumnes que els agrada molt. D'altra banda, es valora molt positivament també el fet que tots els alumnes, degut al preu que té, puguin participar, ja sigui perquè la família ho assumeix. Perquè jo vaig a un club d'esquí i faig esquí alpí. Bueno, vaig provar, jo li vaig demanar al meu pare si podia i vaig dir que l'esport que el provés i si m'agradés, però s'entén. Estava una mica espantant, no? Els esports, no sé.